Bé, la setmana que hem deixat enrere ha estat una setmana francament interessant. Vàrem tenir ocasió de presentar a l'Acadèmia de la Llengua Aranesa, ho vàrem fer amb el president de l'Acadèmia, amb el president de la secció aranesa i alhora amb el vicesíndic de l'Aran. Vàrem tenir ocasió d'explicar què significa l'Acadèmia per al sosteniment i desenvolupament de l'aranès i també del conjunt de la llengua occitana. Vàrem tenir ocasió d'explicar al públic assistent quines eren aquestes realitats tan desconegudes per la major part de la ciutadania i en canvi tan importants per la gent que viu a l'Aran i per al conjunt d'aquells ciutadans de l'Aran i de l'Occitània que volen mantenir una de les tradicions, una de les llengües, la llengua d'oc, una de les llengües més històriques del nostre entorn. Vàrem tenir ocasió d'explicar també que l'aranès és una llengua oficial a Catalunya, com és el català, com és el castellà, com és la llengua de signes i la importància que té per nosaltres com a signe de voluntat cultural que així sigui. No hi ha cap incompatibilitat mai entre llengües. Totes les llengües aporten coses, totes les llengües són compatibles, mai una llengua ha de ser objecte de dificultat o de persecució en funció del benefici d'una altra llengua, perquè això l'únic que fa és no enriquir, sinó més aviat perjudicar el conjunt del desenvolupament cultural. Tot això vam tenir ocasió de dir-ho, de comentar-ho, en un acte molt lluït que vam tenir ocasió de fer aquí a Blanquerna fa uns quants dies. La setmana que comencem també està plena d'iniciatives que ens sembla que estaran francament bé en la línia del que hem volgut que sigui Blanquerna, un lloc on circulen moltes idees. Llàtzer Moix començarà el seu comissariat sobre les noves tendències de l'arquitectura amb un debat on hi participaran els estudis d'arquitectura de Barots i Veiga i de Carme Pinós. Entre ells discutiran quines són les noves arquitectures per nous horitzons, una reflexió sobre arquitectura avançada i contemporània que caracteritzarà aquest primer trimestre. Tindrem ocasió de veure o d'escoltar diversos estudis d'arquitectura de Madrid i de Barcelona parlant, dialogant sobre com entenen ells que s'està desenvolupant el procés de renovació de l'arquitectura a nivell internacional. I en la mateixa línia, però en l'àmbit de l'audiovisual, comissariats per Jordi Celles, tindrem ocasió d'escoltar, en aquest cas a Neus Ballús i a Roger Gual, sobre com interpreten el nou audiovisual, quines són les tendències de creació audiovisual ben diferents de les tradicionals que s'estan plasmant a nivell planetari, a nivell internacional, a través de nous formats, a través de noves mirades, a través de nous mecanismes d'expressió del gran món enorme que és el de l'audiovisual. També començarà això aquesta setmana. I, en tercer lloc, començarà un curs amb aquest debat que ens fa molta gràcia, que tenim moltes ganes d'escoltar, entre en aquest cas un filòsof, Rafael Argullol, i un periodista reconegut, que és Iñaki Gabilondo. Rafael Argullol i Iñaki Gabilondo, en un debat sobre com interpreten que serà l'any 2017. Serà un any de ruptures, serà un any de tancaments, serà un any de continuïtats, serà un any que passarà a la història, serà un any que no hi passarà. Com l'interpreten ells des del punt de vista humà, social, personal, individual, a nivell d'Espanya, Catalunya, a nivell internacional. Tots els factors que ells vulguin introduir es podran introduir en un debat que tindrà continuïtat després amb altres encontres d'altres parelles, de persones que pensen, aquesta és la característica del que volem que sigui l'oferta, la proposta de Blanquerna, persones que dialoguen a partir de persones que tenen idees, a partir d'idees bones que circulen per Barcelona, per Catalunya, pel conjunt del país i alhora també per la ciutat de Madrid i per al conjunt de la societat espanyola. Tot això s'ha de trobar i és bo que Blanquerna ho faci possible. Tot això és el que la propera setmana, aquesta setmana en la que estem, tindrem ocasió de compartir des d'aquí, des de Blanquerna.